Bé, sempre m'havíem queixat de que aquesta comunitat autònoma no tenia inversions estatals, no? Que era la darrera de tot l'estat que no tenia inversions. I per un pic, que tenim un pla ferroviari que el paga íntegrament l'estat i que a més està en un estat avançat de desenvolupament, ara resulta que no el volen acabar, que no el volen fer, no? La qual cosa és una cosa que no entenem de cap de les maneres, que és totalment insòlita, no?